Es fácil saber si eres un ambaixador de hospitalidad. El primer síntoma es conegut com a cortesia, però significa molt més. Et naix fer el teu treball sempre amb un somriure i dedicar-te en cos i ànima a tothom que s'apropa al museu. Però això és només el principi. Després, eres capaç de saber què és allò que més li pot interessar sobre una obra sense que et pregunte. I en aquest moment, aquest visitant mira d'una altra manera a aquesta obra perquè ja està contagiat. Estimes la teua ciutat, els seus monuments i aquest amor el contagies simplement perquè el respires pels quatre costats, perquè es veu en el teu somriure. I el millor és saber que aquesta persona també es contagia i parla als altres de la teua ciutat amb la mateixa passió. Un altre dels símptomes és que vols que tothom se senta com a casa, que faràs tot el possible perquè aprofiten el dia de la millor manera. I el que aconsegueixes és que quan se'n van, parlen de la teua terra com una terra d'hospitalitat a la qual volen tornar perquè també s'han contagiat. Ja coneixes els símptomes i saps que són beneficiosos per a tots. Ho has de reconèixer, eres un ambaixador d'hospitalitat. T'has de sentir orgullós de ser mediterrani i demostrar que els millors llocs els fa la seua gent. Perquè donar vida al turisme és cosa de tots, contagia la teua hospitalitat. Comunitat Valenciana.